ens ho ha de dir la veu tremolosa i trista d'un campanar. Un cop de llum i el crit d'una garça que ha despertat amb fam i busca per entre blats i cibades qualsevol cosa per omplir el pap. O potser el gall que dins la cor canta la nit és morta i ja es fa clar, la nit és morta i ja es fa clar. Mentre jo canto de matinada la vila és adormida encara. S'han despertat mullades les fulles del camp d'Ufà als veïns. S'espolsa l'aigua de la rosada mentre que arriba la matinada i el sol que les escalfi fins que les tallin d'un cop de fals. Però alçant la testa mullada i fresca per caure a terra massa temps hi ha, per caure a terra massa temps hi ha. Dins de la vila ja plora un nen, per als afores corren els vents. I amb el sarró i la bota a l'esquena i amb un bastó a la mà se'n va el pastor i el seu gos d'atura, se'n van cap unes altres pastures, trenquen rius i cabanyes a les muntanyes volen tornar. Surt amb l'aurora, cal sortir d'hora, el camí que han de fer és molt llarg, el camí que han de fer és molt llarg. Cap a la vila ja ve el pagès, la bossa buida i el carro ple. Aquest dimarts, 18 de febrer, es compliran 60 anys de l'inici de la carrera musical de Joan Manuel Serrat des del programa Radioscop de Salvador Escamilla, que presentava i dirigia des de l'estudi Tureschi de Ràdio Barcelona. Li hem reservat la darrera melodia al seu fill i fillol de Serrat, David Escamilla, Imparato, periodista, comunicador, músic. David, bona nit, ben trovato. Bona nit, Xavier Solà, bona nit a tots els estimats ignorants, que sou molt, molt savis. 60 anys d'aquella fita, a tu et faltaven 5 anys per néixer. Em faltaven 5 anys perquè vaig ser l'11 d'agost del 69. Tot allò va ser atzar. La vida és atzar, no hi ha més que atzar. I un home i un altre home que es coneixen, el Salvador i el Joan Manuel, es coneixen a la ràdio, una prova, una guitarra, una cançó, un primer moment, i podia no haver passat res. Serrat va iniciar la carrera musical com tants altres artistes al programa Radioscop que dirigia i presentava el teu pare. Què diria el pare si fos aquí avui? Ara al pare li faria molta il·lusió sentir-nos parlar. Diria, Javi. Era un home que li feia molta il·lusió tot, que a més, quan tu tens il·lusions, contagies il·lusions. I jo crec que li faria molta il·lusió que tinguéssim memòria, perquè tenir memòria vol dir agrair, fer conscients les coses, no? De vegades vivim molt ràpids, cada cop sembla que vivim més ràpids, i de vegades quan vius molt ràpid no fas conscient les coses. I si no ets conscient no agraeixes. I el teu germà Àlex i tu us cantava? Sí, i tant. Mira, quan ens portava a l'escola, el meu pare als matins, en el cotxe, ens cantava i ens recitava poemes. Ens deia, el Ciano de Bergerac, deia: per un sí o un no batir-me, fer versos o avorrir-me, ser arrogant o cortès, de la glòria i la fortuna, preparar, si em plau, un viatge a la lluna. Ets dintre dels meus sentits, et porto fos en la meva sang i em prens el respir, que és teu si vull respirar. Ets dintre dels meus sentits. Voldria per un instant saber que és tot sol el meu cor dins de la meva carn. Inútil és dir-me que sí, que és somni sentir-te tant. Si ets dintre dels meus sentits.
Ara ets dintre dels meus sentits. Quina versió més encertada del clàssic i que va publicar el 65 en l'àlbum Broadway Barcelona. Mira, és que una cançó de Cole Porter és un clàssic de clàssics, Broadway. El meu pare en aquesta cançó canta amb una sensibilitat extraordinària. La afinació és increïble i hi ha molta emoció i el meu pare aquí és un crooner. Com vareu viure l'èxit i la fama a casa? Amb molta naturalitat, perquè el meu pare era un home que s'estimava molt estar a casa, era un home que sempre que podia es treia el traje, perquè sempre anava molt elegant, es treia el traje i es posava el pijama, li feia molta il·lusió posar-se el pijama, estar amb la seva família i dinar i sopar a casa. I què té David Escamilla, de Salvador Escamilla? Jo crec que la passió i les ganes de llevar-se al matí i entendre que cada matí que comença, cada dia que comença, és una oportunitat extraordinària. Hi ha un concepte japonès que he descobert ara fa molt poc que ve a explicar i ve a dir que el millor encara està per arribar. I és un concepte meravellós, jo el crec profundament. Podem pensar que tot el que hem fet no és més que un aperitiu, que és un primer plat, i encara queda el segon plat, el postre i, permetem, el xupito. El cas és que ets un home multifacètic i company d'aquesta casa. Dirigeixes el podcast d'art Inclassificables de Catalunya Ràdio i 3CAT amb Ricard Planas, director de la revista Bon Art, i amb 9 capítols de la segona temporada. Per què ens el recomanes? Mira, és una manera de... Es diu Inclassificables perquè em fa molta il·lusió entrevistar només a gent inclassificable. Per tant, un inclassificable és un artista que no saps si és un director de cinema, si és un escultor, si és un arquitecte, si és un dissenyador, si és un pintor, no saps què és. És una ànima lliure, és un ésser lliure i, per tant, expressa la seva inclassificabilitat amb el seu art. Per tant, convido a la gent a escoltar l'Inclassificables a 3CAT Catalunya Ràdio. Estem acabant ara la segona temporada, estem preparant la tercera temporada, també en farem un llibre. I molts lectors t'estan seguint a l'avantguàrdia digital. Sí, una secció que es diu Peludos en la ciutat i són històries de gossos, gats i éssers humans. I el gran repte, Xavier, és dir qui té cura de qui? És a dir, el gos té cura de l'ésser humà o l'ésser humà té cura del gos? L'article és setmanal. Hi ha setmanes que tinc 150.000 lectors d'un article. Aquest dimarts 18 de febrer es compliran 60 anys de l'inici de carrera musical de Joan Manuel Serrat des del programa Radioscop de Salvador Escamilla i acabarem escoltant el seu fillol, no?, i el fill, i amb el tema Disfraz, que cantes a duo amb Joan Manuel Serrat. És una història d'amor amb 10 cançons, com si fos una novel·la de 10 capítols, doncs una història d'amor amb 10 cançons. Les 10 cançons les vaig composar a lletra i música jo mateix, i aleshores hi ha 4 duos de luxe, que la veritat per mi és un privilegi cantar una cançó amb Ana Belén, una cançó amb Sole Jiménez de Presuntos Implicados, una cançó amb la Judith Nederman i una cançó amb Joan Manuel Serrat. Aquesta, que us vull convidar a escoltar, es diu Disfraz i parla d'això. Ell li diu amb ella: estic veient la teva disfressa, estic veient com t'ocultes, estic veient com t'amagues. Veig una foto i reconec la teva disfressa. Per què t'amagues? Per què no ets autèntica? Per què no ets tu mateixa? Amb aquest disfraz tancarem el programa d'avui. Us desitjarem que tingueu una bona setmana i us esperem demà a mitjanit, com sempre. David Escamilla, una abraçada fortíssima i els millors desitjos. Una abraçada molt forta, us estimo molt a tots, visca la sensibilitat. Vuelvo a ver tu disfraz. Viejas fotos son mi verdad y cada vez que te escondes sé que te perdí y acabó. Buscaré otra voz. La ternura fue nuestro adiós y cada vez que te invento sé que todo es posible y pudo ser, que todo es posible
y pudo ser. Vuelvo al mar sin tu piel. Viejas sombras son la señal. Y cada vez que te sueño sé que todo es posible y pudo ser. Que todo es posible y pudo ser. Que todo es posible y pudo ser. Que todo es posible y pudo ser.